Què tal, Guillem? Jo, Andreu. És el nou patrocinador del club. Em preguntis per què, perquè... Te fotré una revisió mèdica un dia que ja veràs. Ja, la samarreta. Podria portar un petó encara. Sí, bueno, el club amb el creixement que està fent i amb el prestigi que a poc va agafant, claro, està incorporant patrocinis i claro, el club en la seva línia està incorporant patrocinis de la capital de Lleida i d'empreses que tinguin un cert prestigi i empreses líders en el seu sector i bueno, és un orgull per Benavent portar el seu nom amb natres i poder continuar i poder així una mica col·laborar entre esports i entre empreses de Lleida i de la capital de cara al futur i de cara al creixement que estem fent. Bé, el Benavent ha demostrat que és un club amb una solera i un prestigi que ha demostrat en els últims 4 anys. És un club sèrio on s'ha marcat objectius clarament diferenciats i de fet ho ha aconseguit i bé, des de l'Egen pensem que tenim el mateix carisma i bé, ens hem volgut ajuntar amb aquest club per tirar endavant junts i tindre una mateixa imatge i seguir creixent.